Tenim també amb nosaltres la Dolors Feliu, presidenta de l'ANC, de l'Assemblea Nacional Catalana, que també és jurista. Què tal, hola, Dolors, com estàs? Hola, hola. Bona nit, gràcies Bona per acompanyar-nos. Gràcies per convidar-me. Demanaré també criteris sobre aquestes notícies que també afecten la política catalana, però comencem per l'objectiu que et porta aquí, que és que aquest vespre heu fet la presentació del projecte sobre la llista cívica per la independència a Barcelona. Sí. A l'Ateneu Barcelonès, una xerrada teva i de l'Oriol Beltran, coordinador d'estratègia i de discurs, per resoldre dubtes, per saber què votaran els associats de l'Assemblea a partir de demà i fins al 14 de març, i per saber si al final hi ha d'haver la conformació d'una sessió d'associació d'electors. No sé si s'han resolt tots els dubtes de la gent que ha vingut a l'Ateneu o com ha anat la cosa. Esperem que sí, almenys això ha semblat. Tothom estava doncs, molt animat i semblava, hi havia molt bon ambient i semblava que sí, que s'havien resolt molts dubtes. Això comença demà i fins al 14. Exacte. De manera telemàtica. No? Sí, de manera telemàtica. De quin sens estem parlant? Estem parlant dels socis i sòcies de l'Assemblea que estan sempre al voltant d'uns 40.000 socis i sòcies. I més uns simpatitzants que aquesta vegada no voten. I aleshores hi haurà molts punts de votació, serà telemàtic, però també podran anar a votar presencialment a la mateixa seu de l'Assemblea i també s'obriran punts de votació a les assemblees territorials perquè gent que tingui més dificultat per fer-ho doncs ho pugui fer, però es podrà fer des de la pàgina web que és llista cívica per la independència.cat o bé des de la pàgina de l'Assemblea on hi haurà un link i també s'enviarà SMS als socis i sòcies. Està bé. Quin sentit li doneu a aquesta idea, formular una llista per anar a les eleccions al Parlament, que sigui impulsada per l'ANC? La idea és posar dintre del Parlament una candidatura, un grup de diputats i diputades, amb la decisió de revifar i fer efectiva la declaració d'independència que ara doncs, està empolsinada amb un calaix, junt amb una gran mobilització que, evidentment, doncs, ha d'anar acompanyada a tota aquesta elaboració i defensa de la llista cívica i vot de la llista cívica per tornar a posar sobre la taula doncs, l'oportunitat d'un embat per la independència, perquè veiem doncs, tots aquests fets que estan passant, que parlàvem ara, sí, per exemple, de tota aquesta regressió, una altra vegada aquesta posada sobre la taula d'aquests jutges doncs, que intenten buscar causes sota les pedres per augmentar la repressió i seguir la repressió, amb aquesta qualificació de terrorisme a l'independentisme, I evidentment, doncs, la memòria, que també venim de lo que heu estat tractant, del Salvador Puig Antic, doncs, també doncs, ens recorda d'on doncs, venim, no? D'aquesta repressió que també doncs, té les nostres víctimes doncs, de fa molt temps i no acabem, evidentment, doncs, no acabem mai de fer net fins que no fem el pas. Una llista cívica com a embrió d'un nou partit o què és una llista cívica? En realitat no és un nou partit, és una agrupació d'electors. Quan pots presentar unes eleccions amb dues fórmules, o bé un partit polític que són aquestes organitzacions amb caràcter de permanència i amb una idea jeràrquica i d'unitat d'idea, que permaneix, com dic, en el temps per anar-se presentant a successives eleccions, o bé et pots presentar a través d'una agrupació d'electors per una sola vegada, que és una llista que necessita un aval d'un 1% del cens electoral, en aquest cas uns 60.000 electors i electores de tot Catalunya. Han de signar prèviament. Han de signar prèviament i aleshores doncs, presentar-se com a candidatura. Això vol dir doncs, que hi ha d'entrada doncs, aquesta llista que pretenem que s'elabori a través de propostes d'aquesta pàgina web, si és que els socis i sòcies li donen... Però allà he vist que les propostes de socis està oberta a tothom. Sí. Si s'acaba decidint fer una llista per presentar-la al Parlament, tothom que vulgui podrà proposar 5 persones, he vist? Sí, tothom que vulgui podrà proposar 5 persones, per això diem que de vegades diuen no, és l'Assemblea, diem no, és una eina que l'Assemblea posa a disposició de la ciutadania
perquè es faci aquesta llista, evidentment, de gent independentista per anar a fer la independència, perquè s'han de comprometre a signar un codi ètic on hi ha doncs, aquesta intenció, decisió de fer la independència dintre del Parlament, però, evidentment, sí, oberta a tota la ciutadania. I com creieu que els diputats que surtin triats en aquesta llista podran aconseguir desbloquejar o desempolsinar aquesta declaració d'independència, si ara que hi ha hagut un 52% de vot independentista no s'ha fet efectiva aquesta declaració? Què hi haurà de més? No? O quin nombre penseu que podreu tenir? O a partir de quan? Nosaltres pensem que el que ha mancat una mica és la decisió. Hi ha com una idea de que no es pot fer des de l'octubre del 2017, que creiem que s'ha de trencar, que sí que es pot fer, simplement perquè no es va acabar de fer aquell 2017 no vol dir que no es pugui fer, sinó que realment s'ha d'acabar aquella feina. I creiem que precisament aquesta quantitat de vots abstencionistes dels partits independentistes, que els càlculs estan al voltant de 800.000 vots que s'han anat perdent d'aquests partits independentistes, doncs fan que hi hagi una gran massa de gent que no està representada, no quedaria representada en el Parlament de Catalunya, perquè aquestes abstencions s'han anat fent al llarg d'aquests anys, i que, per tant, aquesta força es recuperaria i seria aquesta força gran de decisió per fer la independència que podria ser el pal de paller de totes aquestes forces que ara no se veuen en cor, no en parlen, no fan projecte... És que veiem que ni se'n parla dintre del Parlament. O sigui, parlem molt de Madrid, què està passant a Madrid, quins pactes hi ha a Madrid, què ens pot donar Madrid, que ja es veu que... poca cosa i mal tancada, diguéssim, i en canvi no es parla de fer projecte d'independència al Parlament, i precisament creiem que la solució de la repressió ve per aquí, i no pas per aquestes negociacions míseres a Madrid. Però escolti, no sé si se'ls avançarà aquesta ILP de Solidaritat Catalana, per cert, d'Oriol Bertran, tinc entès, que ara de recollir 50.000 signatures, no sé qui arribarà abans. A veure, ara no és l'Oriol Bertran el que està a Solidaritat, però en realitat creiem que no hi ha problema. O sigui, si resulta que no es fa la llista cívica perquè abans ja s'ha declarat la independència, escolti, l'Assemblea no té cap problema amb que passi això. Però no sé si té problema l'Assemblea, i aquí diu que fent això vostès s'allunyen de la idea inicial de l'any 2012, que era la de no acabar-se presentant com a llista en unes eleccions. No sé si estan traint l'esperit fundacional de l'Assemblea. O sigui, no, creiem que efectivament no, perquè l'esperit fundacional de l'Assemblea és assolir la independència del país, per tant, és fer tot el necessari, fer projecte perquè això sigui així. De fet, l'Assemblea ja ha impulsat moltes vegades projectes semblants, per exemple, quan hi va haver una consulta per impulsar una llista transversal que va acabar sent el Junts pel Sí, o va impulsar primàries, o va impulsar candidatures a la Cambra de Comerç i tampoc ens hem convertit en una Cambra de Comerç. Per tant, realment és la idea és aconseguir la independència i fer instrument per aconseguir-la, i veiem que si no es fa res en aquests moments, doncs el projecte independentista cada vegada s'allunya més i es fa com una idea de és impossible, no s'està treballant res, i per tant creiem que s'ha de fer realment aquest revulsiu. Segons com vagi això, diríem, se la juguen vostès, els que són ara mateix al capdavant de l'ANC, perquè hi hagi qui digui no, he vist que hi ha qui vol tirar endavant un manifest per recuperar això, com iniciar una nova etapa creixent de l'Assemblea. Hi ha gent que ha sortit del secretariat que s'està organitzant per, ara quan hi hagi, no sé si tenen una assemblea al març i després al maig, eleccions al maig, per capgirar aquest projecte? A veure, aquest projecte va néixer abans que nosaltres entréssim al secretariat. De fet, quan vam entrar ja s'havia aprovat en el full de ruta del 2022 que s'impulsés una llista cívica. Nosaltres l'única cosa que hem fet és seguir el que ja havíem votat els socis i sòcies, que de fet es va plantejar a través d'assemblees de base, esmenes al full de ruta. Per tant, no va sortir ni de la direcció. I, per tant, nosaltres hem anat complint això. El 2023 es va tornar a aprovar un full de ruta ja amb aquest projecte molt més detallat, diguéssim. Es van presentar 600 esmenes que els socis van rebutjar
per intentar que no es fes aquest projecte, i això va quedar totalment descartat pels socis. Per tant, nosaltres fem el que els socis posen sobre la taula i, evidentment, doncs, amb aquestes estem. Ara, crítics a la línia de l'Assemblea n'hi ha hagut en tots els mandats, en tots els secretariats. I per dir-li un exemple, les persones que eren crítiques en l'anterior mandat, per exemple, doncs, i van sortir de l'Assemblea un grup de secretaris nacionals, ara doncs conformen grups que estan totalment d'acord amb la llista cívica. Es podria dir que ens hem trobat, perquè l'Assemblea també ha avançat en aquesta direcció i ells eren la direcció que també portaven, i per tant ara estem amb aquests grups doncs molt, molt en la mateixa línia, i per tant, o sigui, sempre estem en moviment, perquè l'Assemblea és això, moviment independentista i acció, i per tant sempre estem pensant com ho farem per arribar-hi. Però entenc, doncs, que si triomfa aquesta idea de la llista cívica, hi hagi qui hi hagi el mes de maig o el mes de març, o els canvis electorals que tinguin vostès internament, la llista va endavant igualment. Sí, aquesta és, evidentment, s'haurà de complir el que és el mandat dels socis i sòcies de l'Assemblea. Sí. Però, diríem, la llista no està conformada, no tenen una cartera de noms que dius, caram, ens agradaria que l'encapçalés tal persona o de l'altra. És que la nostra idea és que precisament sigui la gent, els activistes, els que proposin els noms de les persones que pensin que han d'anar a la llista, perquè també creiem que aquesta és la manera de que aquestes persones cridades a anar a la llista se sentin recolzades perquè puguin fer aquest pas rellevant d'anar al Parlament a fer la independència. Perquè ara mateix, doncs, dirien, doncs, a mi quanta gent em recolza? De veritat la gent vol fer això? Per tant, la idea és provocar aquesta onada de propostes i que quan la gent vagi en aquesta llista cívica de candidat o candidata, doncs, se sentin que tenen aquest escalf per fer aquest projecte que és tan rellevant, i així poder-lo aconseguir. I, de fet, jo avui sentia notícies de la desafecció política i pensava que potser estem fent nosaltres un exercici que pot servir també més enllà del que és la llista cívica, de fer les coses diferents. En lloc de unes persones que es presenten i quietes i tu has de votar aquestes llistes tancades amb gent que t'han de buscar, doncs per què no fer-ho al revés i que la gent proposi els seus noms més a l'estil de llistes obertes, ja que jurídicament això no és possible fer-ho amb la papereta, doncs ho fem d'una altra manera perquè sigui igualment possible i girem una mica la truita i intentem doncs que la gent activi les seves propostes per la democràcia. Per l'ambient que detecta vostè en les xerrades, entenc que qui ve ja a una xerrada per resoldre dubtes és que vol que es faci la llista, no? O també ve gent doncs que tenen dubtes i que seriosos i que plantegen doncs qüestions, aquest tipus de qüestions, i que no entenen, doncs et pregunten molt bé com funcionarà, i però en general, una vegada explicat i els dubtes doncs contestats, veuen que el projecte és honest, que el projecte és molt obert, dona molta veu a la ciutadania i és realment doncs una oportunitat per despertar d'aquest immobilisme i aquesta letargia que tenim en aquests moments amb el projecte independentista dintre del Parlament de Catalunya. Doncs moltes gràcies, Dolors Feliu. Seguirem l'evolució d'aquestes eleccions que comencen, vaja, d'aquestes votacions que comencen demà i s'allarguen fins al 14 de març, pendents de veure com evoluciona. Moltes gràcies per tot. Gràcies i bona nit a la Dolors Feliu.